La vicepresidenta de la Generalitat, Mònica Oltra, ha mantingut una trobada amb dos representants del Parlament Europeu de Joves a motiu del 90 Congrés que se celebrarà a València entre els mesos de juliol i agost. Va ser una projecció molt important tant per a la ciutat de València, sobretot també per a la comunitat valenciana, perquè és un moment en què ells se senten a debatre, venen 300 joves de 40 països diferents, on van a proposar solucions als diferents problemes que se troben els ciutadans i les ciutadanes en la Unió Europea des de la perspectiva dels propis joves. I les resolucions que ells després treballen en grups de treball, en comitès, s'envien al Parlament Europeu per a que els representants polítics que estan al Parlament Europeu tinguin en compte l'opinió dels joves. Aquest esdeveniment donarà veu i participació a persones entre els 15 i els 25 anys que ja compten amb experiència en els organismes europeus. Segons Oltra, la mirada de les i els joves participants aportarà una visió innovadora a Adient que ajudarà les institucions comunitàries a introduir mesures que ajuden a solucionar els problemes de la joventut.